Nivell 10. El teu futur comença avui. És a la platja. Vine de seguida. Com va, Roser? Com saps el meu nom? Perquè seràs la meva millor amiga, però encara no ho saps. Sóc la Laia, del futur. Aquesta metge blava m'hauria d'haver donat una pista. He vingut per parlar amb la Laia, per treure-li la por i dir-li que aconseguirà el que s'ha proposat. Però en realitat no cal. Et té a tu. I té la Pompeu. Està nerviosa, però ja se li passarà. Tot el que visqui aquí l'acompanyarà per sempre. On és el Ferro? Se n'acaba d'anar. M'ha ensenyat el seu mòbil i no hi havia res. Caram! Et pots ben creure que hi ha un campus al davant de la platja? Ha estat un primer dia molt intens. Doncs només queden 592 dies lectius fins a la graduació. Comença a pensar en el teu futur. Dona't d'alta al Campus Treball.